Bueno, com han explicat, nosaltres som part del col·lectiu Cimbedobles, que és un grup de periodistes i fotògrafs que vam decidir ajuntar-nos i arribar en l'àmbit de la informació internacional on creiem que els altres mitjans no arribaven. Fer una informació de qualitat, amb profunditat, i fer una aposta radical també per la imatge. L'últim cop que vaig fer la ruta dels refugiats, que per fer una cobertura, anàvem per Grècia, Macedònia, anàvem pujant, no?, amb els refugiats, i un em va dir: quan comença Europa? Ja estàvem a Europa, de fet, no? Ja estàvem ja quasi a Croàcia, però la pregunta era: quan comença la meva dignitat, no? Quan comença de veritat l'Europa on es respecten els valors humans? Quan ens van trucar de Foton per fer aquesta exposició, i vam començar a treballar amb fotògrafs que tenim, ara l'Anna us explicarà com ho hem fet, vam fer un plantejament que era combatiu, evidentment, perquè no pot ser d'una altra manera. Ara que ha passat un temps, no, amb tot la producció, etc., crec que fins i tot ens hem quedat curts, no, pel que estem veient, perquè Europa està canviant la seva cara i els seus valors, no sé si per sempre, però almenys sí per les properes dècades. I aquesta exposició Fronteres d'Europa està dibuixant aquesta cara, no? Dibuixa les cinc fronteres, nord, sud, est, oest, centre, perquè s'entengui com Europa està canviant la seva anatomia, fins i tot. De forma no metafòrica, sinó real, en la construcció de murs, en la construcció de murs a tot arreu d'Europa, aquestes cinc coordenades de les que parlarem. Ara acabem de veure com la Unió Europea ha comprat una gran macrofrontera a Turquia per 6.000 milions d'euros. Tenim la crisi de refugiats, però tenim també a nivell de Unió Europea el Brexit, no? La possible sortida del Regne Unit de la Unió Europea. Tenim una recuperació econòmica que no acaba d'arribar. És una situació de crisi molt complexa a la Unió Europea. Però fixeu-vos que quan parlem de crisi de refugiats, i jo mateix ho estic fent ara mateix, ens referim més aviat a la crisi d'Europa per gestionar l'arribada dels refugiats. Però no ens referim al patiment de la gent que arriba. Quan llegim al diari La crisi dels refugiados, estem pensant en la gestió que es fa de l'arribada de la gent. I en aquesta exposició jo crec que, evidentment, el títol t'indica les fronteres d'Europa, etc., però sobretot l'intenció és explicar les històries d'aquesta gent, que la gent es pugui posar en la pell d'aquesta gent que està arribant a Europa. Aquest és l'objectiu de l'exposició. Això ho hem fet a través de cinc fronteres, de cinc coordenades, on hi havia cinc fotògrafs i cinc periodistes. Això crec que és important destacar-ho en aquesta exposició, perquè tenim l'àmbit fotogràfic, evidentment, una exposició fotogràfica, però crec que té molt bon acompanyament de text, no? Amb textos que uns són molt de denúncia, altres més poètics, però que crec que donen molt de context perquè pugui arribar al públic i veure en el seu conjunt aquesta crisi.